Fronteres de vidre és un conjunt de 20 narracions curtes que tenen en comú l'element fantàstic i la sorpresa. Francesc Mompó ens demostra la seva capacitat per estiregassar la lògica fins al punt d'enllaçar-la amb l'element irracional, l'absurd o el màgic. L'espill, real o simbòlic, actua en totes les històries com a frontera entre la realitat i la irrealitat, entre la lògica i l'absurd. Així, hi trobarem éssers que habiten a l'altra banda de l'espill, ombres capaces de rebel·lar-se davant d'un món que consideren injust, éssers mitològics vinguts a una nova realitat, o millor, a una nova irrealitat, coses que no són el que pareixen en un principi. Hola, sóc jo, Francesc Mompó, acabo de traure aquest llibre, Fronteres de vidre, en l'editorial Germania, encetant la col·lecció La Barraca. Fronteres de vidre és un llibre de 20 relats que van dirigits a joves de a partir de 14-15 anys. Són 20 relats que estan il·lustrats al final de cadascun d'ells per unes pintures fetes per la pintora Àgueda Climent. Aquestes pintures estigueren íntimament treballades conjuntament amb els relats, atès que tant l'escriptor com la pintora estigueren en comunicació permanent per ajustar cadascuna de les diverses situacions. Una vegada acabat de llegir el relat, mires la pintura i la pintura sintetitza a la perfecció el que s'està contant al llarg del relat.